és un fet recurrent durant els mesos d'estiu, però el vessament d'aigües fecals d'aquest dissabte al torrent de Sallavanera va assolir rècords. El seu cabdal media entre 20 i 30 centímetres d'altura, provocant una pudor insuportable. La pateixen veïns i també turistes habitualment, ja que el seu tram final circula paral·lel a un hotel de 5 estrelles. És una edad que fue construida en 1972, por lo cual está infradimensionada. Entonces, en épocas como ahora, que estamos en verano, pues colapsa y para evitar bloqueos eléctricos y algunos riesgos internos allí, pues el agua se desvía hacia aquí, hacia el torrente de Sallavanera. Una aigua que, segons el darrer informe d'Evacua el 2022, en un 51% del seu cabdal incompleix els paràmetres legals en matèria de tractament d'aigües residuals. Para nosotros, como Alianza por el Agua, es muy importante visibilizar los impactos ambientales que hacemos a nuestros ecosistemas acuáticos, debido a que son estos ecosistemas a los que nos ayudarán a tener una resiliencia en torno a la adaptación al cambio climático. La solució passa per l'esperada posada en funcionament de la nova depuradora de Vila a Sa Coma, prevista per l'estiu de 2024.